Vinga, va, ja estem preparats un dijous més aquí a la tertúlia del Show dels Esports per comentar tota l'actualitat de l'esport tordarenc, també tota l'actualitat del passat cap de setmana, dels partits que tindrem aquest cap de setmana. Tots es disputaran aquí a Tordera, menys el Club Patí Tordera, que ja per fi aixeca el taló en aquesta Hockey Lliga Plata Nord i viatja fins a Galícia, així que ho comentarem tot amb els nostres tertulians i companys que ja els tenim aquí preparats a la taula de debat. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes a tots, que m'he oblidat de dir-vos molt bona tarda, com també ho farem amb en Tomàs Vega. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Sí? I aquest cap de setmana ha anat bé. Ha anat molt bé. Setmana tranquil·la, no? Sí, molt tranquil·la. Primera divisió no hi havia i els equips de Tordera han guanyat, doncs no es pot demanar més. Que bé. Plàcides, bona tarda. Hola, bona tarda. Avui res d'aniversaris, ja està, ja ha passat una setmana, Ja ho hem tancat tot. Ara ja està, ara Sí? ja vida normal. D'aquí un any ja hi tornarem. Esperem. Un I any tant. menys d'una setmana. Sí, ara ja ha passat una setmana i ja està, més tranquils, no? Claro, Va anar bé, tota la celebració i tot? i tant, vaig haver de bufar 3 cops. Déu meu, Sí. vas quedar sense respiració, sense aire. Pues igual. Però més t'agrada perquè la gent pensa en tu, m'entens? Sí. I això és maco. Que bé. Sí, jo vaig anar al camp de futbol amb ell el dijous i el vaig perdre. Diu, tota la gent allà amb plàcides felicitant-li, el vaig perdre. Sí, el vas acompanyar i tot al camp de El vaig futbol, ocupar al camp de futbol, sí. Ah. Sí, tenia ganes de veure en Guillem. Sí, vaig vaig anar a veure en Guillem. Vaig saludar en Guillem i dic, Plàcid un temps, Plàcides havia perdut. Ja estava per allà, Diu, amb tinc ganes, tothom. diu, vull anar a saludar en Guillem. Doncs va, anem a passar el pont de ferro i anem cap al camp de futbol. De fet, ja portaves dies, no?, que també volies veure en Guillem, parlar amb ell i això. Sí, el vaig saludar, sí. Molt bé. Saludem també en Joan Martín. Com estàs, Joan? Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bé, tu també tranquil? Estic tranquil. De moment. Sí? Sí, estic tranquil, és veritat, és una setmana tranquil·la, la veritat. Les coses estan en calma, de moment, però, home, evidentment hi ha gent que ha de tenir nervis. Però nervis perquè comença l'Hockey Lliga Plata aquest cap de setmana, amb moltes expectatives positives dins de la pista, on esperem que el Club Patí Tordera doncs, faci una bona temporada i ràpidament doncs, puguin assegurar l'objectiu que és la permanència. Com vam fer l'any passat, doncs el mateix han de fer aquest any. Això sí, demanar coses, doncs els podem demanar que siguin millors que la segona volta de l'any passat, però suposo que ja tindrem temps de parlar-ne i ja ho analitzarem. Però sí, la cosa està tranquil·la. Hi ha ganes d'hoquei patins? Hi ha ganes d'hoquei patins, sí, hi ha ganes. Ja en vàrem tenir doncs fa 7 dies més o menys amb la Lliga Catalana, que ja vam començar una mica a fer un tastet important i crec que ara ha arribat l'hora de la veritat. Ara sí que és l'hora en què podem començar a analitzar-ho tot, perquè és l'hora de la veritat, com he dit abans, i per tant estarem amb ells a cada jugada, ja sigui quilòmetres lluny, com al pavelló parroquial, quan toqui jugar a casa, però hi serem i en temps d'hoquei ja parlarem, no? I analitzarem la temporada, la plantilla, una mica com està tot i bé, doncs amb la perspectiva i objectivitat que sempre expliquem les coses en aquest programa. Doncs vinga, ja ho parlarem. Aquesta setmana també ha sigut molt de veterans, no sé si l'heu pogut escoltar, les entrevistes que hem tingut. També us han deixat també petits recados, sobretot amb els veterans del Club Futbol Tordera, que ens diuen que el dia 30 ens esperen. Ho vau escoltar o no? Sí. Sabeu a on, no? Sí. Plàcida, saps a on? Al circ, no? Sí. Però jo espero, hi ha pallassos o no? No ho sé, perquè la setmana que ve també vindran a fer l'entrevista prèvia a aquest Halloween, ja ho avancem, que estem parlant del túnel del terror del Club Futbol Tordera, que després de l'entrevista doncs, també ens van citar el dijous 30 a fer la tertúlia des d'allà. Sí, perquè per la gent era el 31, no? Sí, el divendres i nosaltres un dia abans. Un dia abans ja fem spoilers. Però hi ha molts pallassos al Club Futbol Tordera o no? Ja comença.
Però què estàs Però parlant? no, home, no, jo ho sé. No, jo ho dic. Però què et refereixes? Ja sé que alguns potser ara fan un tall de veu en el que és aquesta pregunta, però... Però què et refereixes a la Junta? No, aquí jo no m'emmerdo a juntes, Jo sí que no m'emmerdo a juntes. No busqueu polèmiques, Ara no ho vulguis arreglar. Jo en cap moment he dit res de la junta Tu, directiva. Plàcides, què dius d'això, de pallasso? Què dius? Ja els hi preguntarem, a veure per què han escollit aquest tema, no? No, home. A mi no m'emboliqueu. Joan, tu no et mulles, El avui? circ dona molt de joc. Terroríficament Llavors em prenyen perquè els hi toquen el crostó, però és que, escolta, va. No, ha sigut en Joan avui, No, a mi no em diguis res. No, no però diré res, jo ho he dit tu també obertament. t'agrada No, que jo dic, punxar. a què te refereixes a la Junta? Jo pregunto, és una pregunta. Bueno, Però buscant, Sí. Però al Club Futbol Tant en Tordera, Joan com en però al Club Futbol Tomàs. Tordera hi ha molts càrrecs, no? Com en qualsevol altre club, que hi ha diferents càrrecs, perquè per ser un membre de junta directiva has de tenir mínim 3 càrrecs per presentar-te a unes eleccions a la junta Home, electoral. no, que això no... Que Això... per cert, mira, ara podria obrir meló. Jo obro un meló. A veure, Què quin passa, meló? què passa que en aquest poble els clubs esportius no fan assemblees ordinàries o què? És aviat encara, home. No, aviat no. Pel novembre, ara vindrà el novembre. Comencem a fer calendari, no? I presentacions. Ah, molt bé, mira, un altre meló. I Presentacions, que més o menys ja t'ho van explicar-tu, no? Sí. Quan vinguin les samarretes, el mes que ve així es fa la presentació. Perquè aquest mes, a finals d'aquest mes arriben les samarretes. Llavors, a partir d'aquí es pot fer la presentació. Ja te van dir que no es poden fer presentacions amb una samarreta de l'any passat. Correcte. Perquè hi ha molta canalla que han començat aquest any i no tenen samarreta. És maco que sigui nova, no? És I maco almenys que vagi... Totes les categories haurien de tenir la I has vist, nova i has equipació. vist ara el primer equip que va mudat? No Per sabies què? aquesta? No. Hombre, pues En ara quin van sentit? vestits de carrer com van jugar fora i tot això. Molt bé, molt Tots bé. iguals. Molt bé. Amb traje, corbat i tot? Amb marques patrocinant i tot? Jo vaig sortir al matí del Barça i com van de viatge van en corbat i traje i El seu tot. polo, els seus pantalons, la seva jaqueta va ser el d'allò. I el que no el vagi documentat, se li fotrà una multa. Però el traje no, no? Ben fet. Traje no. El traje, de més, com anem a sopar. Pues, si tu veiessis el goig que foten, ja van estrenar la setmana passada, com van anar allà a Montràs, Sí. Un ras. Pues ja van estrenar allà. Però si em van fer a la mida o... I jo els vaig... Quan anaven arribant, els vaig queixar tots a veure com anaven. Si no, ja començava a treure la llibreta. Aquesta és la teva feina, no? I- Passar Ah, llista i passar Tu revista. també t'han donat traje, sí, No, no? jo no, jo sóc independent, jo. I mira, tots s'hi portaven d'allò i sí, tots van planxats de dalt a baix. I t'agrada o no, aquesta equipació també? Sí. Bueno, però podem dir en aquest programa si ens agraden les equipacions o no? Ah, no ho Perquè sé. de vegades, no? A vegades Sembla que no agrada, però- no es pot fer debat segons quins temes. No, van ben planxats i ben macos i roba, vull dir... De qualitat. Clar, d'aquesta no podem comentar perquè no l'hem vist encara. No, és No, igual. aquesta no, però és sí hem igual. vist. I més, Ja els veurem. això va ser... A veure, A veure, què ha passat? Què anaves a dir? està pensant a veure si ho pot dir o no. Exacte, a veure si No, pot... ho diré perquè no és cap mal. No. Que vaig parlar amb Pitu, diu, és que feia temps que jo anava al darrere d'això, saps? I es veu que en Pitu ha pogut aconseguir que tingués aquesta... Aquest part polo, de roba. aquests pantalons... I com anem a jugar tant a casa com anem a jugar fora, que siguem un equip de futbol. Sort que en Pitu ha portat l'elegància al primer equip, Sí, no? L'ordre... A veure, ell em va dir que havia sigut ell. I jo crec que sí, perquè en Pitu amb aquestes coses, vull dir, i té traça i tot això. Doncs mira, si tu haguessis vist el goig que feien, arribaven allà i semblava que arribava a amagar con Déu al Barça, tu. Un de primera divisió, no? Sí. Ara només falta que es vagi amb autocar i ja està. És que tu com vas en puestos així i veus... Què? Que vagin amb autocar. No. Amb el club del Tordera, no? El Exacte. Com vas a jugar a camps de fora i vas així, tots que veus que d'allò, i a casa ja tens mig partit guanyat. Perquè l'equip contrari t'agafa respecte. I l'àrbit també. I l'àrbit també agafa respecte. Imposes més, no? Imposes, diu, hosti, aquesta gent són gent de... Hosti, deuen ser molt bons aquests d'això i l'altre. I ja t'he dic, i més, va estrenar la nova d'allò i van fer els 3 punts. Però sento dir-te que faltes tu.
O sigui, O què? faltes tu amb l'equipació aquesta Jo- d'abans del partit. Home, arriba tothom i arribes tu. Home, els teus entrenadors han d'anar també amb el Què? traje, Clar, tu has igual. d'anar amb l'equipació de És l'estaf que no, tècnic. no ho dius bé, això. Arriba tothom, arribes tu. No, jo vaig ser el primer d'arribar. O sigui, tu davant i la resta darrere, no? Clar, i per controlar-los, si no se m'escaparia algun. I que arribin tots a l'hora, eh? Perquè aquí, si arriben tard, No, tampoc l'altre dia juguen, m'arribava un tard i havia de sortir de titular i I tampoc? a la banqueta, igual que aquest en Flix, que com arriben tard, Sí. pues va haver-hi un jugador que va arribar tard i havia de sortir de titular a la banqueta. Qui? No, dic jo aquí. Ai... No. Ai... No se li ha escapat de mirar. Ai. No, Quasi més. se t'escapa. I més. No, i més. Ja ho tenia pensat, jo que ara t'ho diria. Però tampoc tenia pensat dir-t'ho això, però ja que parlem d'això... Sí, mira, ha sorgit aquest tema, però jo vull veure aquestes equipacions, a veure... Conya, els que ja. dissabte com vinguis ja els veuràs. Ara vine una mica aviat, si no els veuràs quan entrin. Ai, aquest dissabte no el podré veure. Tu tampoc no em vas veure la setmana passada i vas dir que vindries. Jo? Vas dir que vindries de dalt. A Montràs? No. Amb la feina que va muntar No podia. tot allò. Bueno, home, que està Muntar connectat, tot allò. Sí, muntar jo ho transmits. vaig gestionar tot els dies abans, també. Aquella canalla me cago de muntant allà escenaris i això, que allà no hi havia ni grada, ni hi havia res. Ja, però no és problema nostre, eh? Els Nosaltres intentem que el partit es vegi No hi havia i ho ni- vam fer. Hi havia un enxufe i encara no anava. Ja ho sé, això ja ho sé. Un desastre. Bueno, val a dir-ho. Sort del gran equip de les retransmissions del futbol, d'aquesta casa que... I aquesta canalla, pobrets, I l'Ajuntament, que també va col·laborar, aquesta canalla, pobrets, perquè que es paguin... Ho va dir el Lot. L'Ajuntament també. Ho va dir el Lot, que havia col·laborat a l'Ajuntament. Però jo dic que ho va dir ell. No, Jo no perquè- sé, jo no hi era allà. Perquè els podis i el cotxe són de l'Ajuntament. Les àrees que portaven i que havia dit un cotxe particular, havien d'anar amb el patró de l'Ajuntament. Sí, Per que això, no, gràcies a l'Ajuntament, també. que no és la primera vegada que l'Ajuntament ens facilita que un cotxe, no. el podi... Però me refereixo a aquesta canalla poder que els hi pugin el sou. Això perquè ja per la ho hem feina de que demanar fan- més a dalt. Pues els de dalt que se retallin i els hi han d'anar com més aquests. I us ho vaig dir, la setmana passada, que era un camp Que no hi havia de res. que no hi havia res, Van anar, literal. Primer van anar cap allà dalt, cap a l'altre costat. Però llavors allà hi havia un enxufi que no anava. Es van fotre cap a l'altre costat. Escolta'm, jo semblava aquella canalla, semblava que anaven amb els cavallitos. Tu, així, I es tu, veia cap força allà, bé, cap allà. dins del que cap es va veure molt No, bé i- la i transmissió, el que que ja es va estava a veure casa... Va veure bé. Vam poder veure però... molt bé partit i bona I feina. llàstima Però- que quan el sol tocava de cara no es veia gaire bé la Mira, t'ho pilota. anava a funcionava. dir que la llàstima va ser el sol, que just estava Sí, davant. no es veia la pilota. Veia els jugadors córrer, però aquest no te corre, on té la pilota? Sí, I però ni- ja no podem fer res, Amb el temps, amb el sol i tot, No es pot, ja no es pot parlar nosaltres... amb Sant Pere, no es pot I no hi parlar. havia No. ningú per allà, no hi havia conserge, ni hi havia ni Déu per allà. Ah, No hi mira, havia res, allà per allà no hi havia res. clar, Vale. molt Mira, malament. 3 Bueno. punts. Sí, Molt no? importants. Lo important va ser això. Mira que la cosa va arrencar com va arrencar. Però dintre del que hi ha d'allò, tot va anar bé. Bé. Estàs donant sort, també, Qui? Tu, Home, Des d'aquí vas? des que et desplaces amb l'equip, van empatar el Ric. Bueno, ets el talismà. Una petita ensopegada, això però no es perd. seguim No hem perdut, invictes. no hem perdut. No, clar. Tu no has Mira. perdut encara. Encara no sé què li deia l'altre dia allò, li dic, mira, l'any passat no vàrem anar cap cop líders. Aquest any, ara sí. Ara Ara anem sí. líders. Ja ho sé que anem empatats amb el segon, però és que l'any passat ni empatat No, ni... i amb els Sils. Bueno, els Sils té un partit menys. No, ja l'ha jugat. I el guanyat, Sí, amb qui va jugar? ara t'ho dic, però... Amb el però Lloret? Sí, ara No, ja... Girona i Sabot. Ara t'ho diré. Ara t'ho diré, però està No sé. el Tordera, el Sils i el Co- Cristinenc. I que no va jugar ahir. No ho sé, ara t'ho diré. No havia jugat ahir. T'has despistat, Joan? No, Tu home, que estàs en totes? que jo tinc la classificació del dilluns, del diari. Ah, però estem a dijous, El devia jugar ahir el partit. Ahir segurament sí. Ah. Ara t'ho Entre setmana, comprovo, bueno. Ara t'ho comprovo. Més enllà d'això, com deia en Joan, 3 punts importants. Tu, Joan, el vas seguir, no? Sí, sí, el vaig vas estar- poder veure tot sencer. Vaig estar mirant el partit i bé, me n'alegro perquè... Bueno, me n'alegro particularment amb diferents jugadors per al fet de poder... No hi veig. De poder encetar i de sobretot de retrobar-se amb el gol, no? Com és en Casanovas, que va retornar amb el gol i crec que és important que vegi porteria, vegi xarxa i pugui celebrar coses.
evidentment l'Àlex, que segueix amb la seva dinàmica, però són especial en Marc Ruiz, que crec que al final en Marc doncs, està allà treballant i batallant per als minuts que en Guillem doncs, li disposa i aprofita doncs, en aquest cas les oportunitats que dona, i bé, doncs el golet sempre és important. I també vull destacar avui la faceta del porter, d'en sèrie, que també, bueno, juntament amb el porter del Mont-ras, que el van fer internacional, perquè depèn de quines aturades que me va fer. Hòstia, sí, la primera part, sí, els 5 minuts primers i m'hi ha fotut 3. Sí. Semblava un pop. Una aturada, sí, important. Però bé, si m'haig de quedar amb alguna cosa, això, no? Amb actitud i sobretot doncs, amb la reacció de nou de l'equip que fa la segona part, perquè la primera part era per... Ja ho deies, no pots... Amb el que estàs perdonant no pots tampoc acabar d'aquesta manera, i bueno, al final les segones parts sempre el Tordera aquesta temporada se'ls dona bé. Sí, i ja està. I mira, és el que podríem també comentar i analitzar, que aquesta temporada estem veient que la segona part se li dona millor a l'equip, no?, que la primera. Home, jo crec que quan l'equip contrari baixa físicament, nosaltres la qualitat que tenim surt perquè l'equip contrari físicament baixa. La primera part aguanten bé, encara que tingui menys qualitat, però el corrent compensa la falta de qualitat, i com baixa el físic una mica, llavors la qualitat s'imposa. I el Tordera té 10 vegades més qualitat que tenia el Mont-ras. El que passa que jo continuo criticant que ens fan masses gols. No pot ser. 2 gols un equip que està al 14 o 15, no sé on està. I això és el que s'ha d'evitar. A darrere hem de ser més contundents. A davant molt bé. Però encara que sigui la primera o la segona, el joc me va agradar, però el que no pot ser que cada vegada que s'hi costen una mica un centre o alguna cosa, ai, això no pot ser. A darrere hem de ser més contundents. I sobretot a pilota aturada, no? Sí, patim molt. És que jo... Estem patint aquesta temporada. S'hauria de treballar... Bueno, suposo que ho estan fent. També estem al principi, per això jo no vull ser gaire crític perquè estem al principi. I tot s'ha de conjuntar, no? Però a darrere hem de ser més contundents, perquè ens ha fet molts gols. No sé si tenim... hi ha 4 o 5 equips que s'han fet menys gols que nosaltres, no? I encara no hem jugat els 6 primers, amb els 5 primers no hem jugat encara. Això t'ha dit que això ho hem de mirar. Doncs segurament ho estaran millorant, també, en els entrenaments. Joan. En pilota parada pateixen més els altres equips que nosaltres. També. Sí, s'ha demostrat també que el Tordera està fent molts gols a pilota aturada. Però nosaltres també. I en podíem haver fet algun altre l'altre dia. El que passa que l'Àlex va ser generós i el va deixar que pités d'un altre. No s'ho ben comptes. Jo tinc un amic que normalment sempre porta el cotxe Sils, com se li espatlla. I el porta al taller del president dels Sils. A mi em coneix, de molts anys, perquè amb el seu pare havia jugat a futbol, tot això. I resulta que el dilluns se'n va anar a portar el cotxe al taller. I ens escolta o no? Home, clar, perquè en Marc, es diu Marc ell, molt bé, records. I li va dir, hòstia, Tordera, teniu un tal Sánchez que els ha fot totes a dintre. Qui aquest, no? I aquest amic meu li diu, saps qui és? No sabia que era... No. Diu, és un net en Plàcies. Hòstia, ja veus tu. Això vol dir que se segueixen o miren els partits. I què et va dir? Ara em recordava algú, no? Sí, em recordava quan en Plàci era jove. No, era un fill que jo he jugat amb el seu pare, Sí. Però va ser el fill que és el president ara dels Sils. I, bueno, jo ho conec molt, Marc, vull dir que no d'allò, però jo que jugava amb el seu pare, ella petit, home, vaig fa parlant de molts anys, i doncs mira, va dir, allà tornaré a tenir un tal Sánchez que els ha fot totes a dintre, i ell diu, home, no coneixes qui és, i com que ell me coneix a mi, diu, mira, diu, és el net en Plàcis. Sí, perquè estàs content, els dos teus equips van els dos primers, un primer i altre segon. Sí. Els dos equips teus, va bé això? Sí, va bé. Bueno, però aquest dels Sils, suposo que no aguantaran gaire el ritme. Home, deixa'm dir-te que no sabia que el Sils... Espera que el dia que juguem contra nosaltres no va tenir el ritme. Sí, a veure... I la Dormes Miquel és l'entrenador, encara? No, va fotre fora els Sils. El van fer fora. Sí, perquè jo l'any passat com vaig anar... Bueno, amic... Jo, no se'n recordo de mi, però jo crec que me'n recordo d'ell. L'any passat... Amb en Guillem no va tenir gaire bones paraules. L'any passat jo vaig anar a la presentació d'un llibre de Sils
si us en recordeu, no? Sí. I allà al camp de futbol de Sils hi ha moltes fotos, i jo sabia que hi havia fotos meves, i ho vàrem anar-ho a mirar-ho. I sí, hi érem. Hi havia Mas Miquel, i aquella saps a qui me ne parla. Sí. Aquesta torera, va, mira, diu, d'aquí van quedar tot el carrer. Bueno, va dir una palabrota, però no la diré pas aquí. Clar. I diu, estava emprenyat, diu, aquesta condició m'han fotut al carrer. Per això sé que no és entrenador. No és entrenador. No. Perquè jo, ja t'he dit, m'ho va dir ell, i això ja t'he dit que això era... Ja fa mesos, No sé si era pel juliol o allò, vull dir, havia acabat la temporada, Doncs a veure si t'enteres, a veure per què el van fer fora. O poder pel juny, perquè allà encara estaven entrenant la canalla, i ell estava per allà, i va ser que ell m'ho va dir que se'l havia encarregat. Ja. Per la teva informació, el Sils va jugar dimarts. Veus? Dimarts va recuperar el partit contra el Gironès Sàbat, justament el proper rival del Tordera, i va guanyar 4-1. Per això s'ha situat segon. Veus? Clar, va empatar-se a punts. Clar. No, sí, empatats a 10 punts, però el Tordera està per davant perquè ha encaixat menys. El Sils també va empatar un partit. I el Cristinenc també, com dèiem, doncs està amb 10 punts i estan tercers. Hosti, perquè n'hi quedés 4 el sàbat, Déu-n'hi-do, Sí, estan forts, sembla que estan bé. Bueno, a veure... A veure, aquest cap de setmana, el Gironès Sàbat, no? Què espereu? Perquè al final és un equip que també dona molta guerra, que ja ens hem enfrontat contra ells. Bueno, hem anat allà també a jugar i a jugar-nos coses, perquè... No sé. Va ser quan vam entrar en el play-off, no? Han baixat de segona, van baixar d'aquest any, com els de Cala Guidó, però... Clar, no ho sé, no tinc cap referència. Porta 8 o 9 gols, fa gols, però també li fan, no? Llavors hem d'anar en compte i ja està, però jo crec que és un partit... Bueno, és que a casa t'ha de guanyar tots. Fora el que puguis treure, però a casa t'ha de guanyar tot. Si l'any passat aquí no pot passar el de l'any passat. Van perdre 14 punts, que jo me'n recordi. No pot ser el de l'any passat aquí a Tordera, no 14 punts és molts de punts, No pot passar. I si no fes números... No, si només que haguessis fet d'aquests 4 o 5 punts més, mira on estaves, primer, destacat. Ho haguessin pujat del tirón. Joan, feies que no amb el cap. Qui feia que no amb el cap? No, al contrari, que és veritat. No, feia que no amb el cap per la temporada passada, els trens que vam deixar escapar, però estic d'acord amb en Tomàs i amb en Joan, i més el que deia en Tomàs. Juguem a casa, per tant, quan jugues a casa, això ha de ser un fortí, i evidentment doncs que tu has de deixar aquesta, com ho diríem, aquesta personalitat, no? Aquest segell Tordera que sempre ho hem reclamat i que no cal que arribi a la segona part, que a la primera part ja hem d'anar-hi... I a fora rampinyar tot el que puguem. I aquí guanyar els dies. A fora anar a rampinyar allà on sigui. Tots, i si no, doncs els màxims punts possibles, L'altre dia, sobretot amb aquests 5 minuts increïbles, que es van marcar els 3 gols, no? Només començar la segona part. Només començar, ja van sortir... No van anar per feina. Encarats a porteria, i doncs amb aquests 3 gols sí que després doncs el Montràs va aconseguir el 2-3. Una pilota que no s'havia de fer mai aquell gol allà. Fotre-la fora i no vulguis aquí, no. És el que estem parlant, que encaixem gols amb massa facilitat i això ho hem d'arreglar. Ja està. Però... que no ho sé. Digues. A veure com ho dius. Sap què vol dir, però... Escolta'm. Us heu de fixar a vegades en detalls. Mira, com el Torres va posar 1-2, i un jugador del Torres em diu, vaig fer 2 gols, i em podia fer 3, perquè volia tirar el penal, perquè el penal va fer amb ell. Això ja s'ha acabat, d'això que vaig dir, com que m'ha fet la falta a mi la tiro jo. Però això ho va deixar clar en Guillem l'altre dia quan li vam preguntar, perquè jo li vaig preguntar, el tema penals i faltes. Sí. Com que m'ha fet el penal a mi el tinc que tirar. No. Això era quan anàvem al pati del col·le. 1-2, què va passar? El va tirar l'Àlex. Si haguessin anat 1-4, hagués tirat ell. Per dir alguna cosa. Vas veure aquella falta que hi era un 2-4, una falta quasi bé igual que la que va picar l'altre dia aquí? Doncs la va picar en Pibe. M'entens? Si estic segur que si haguessin anat 3-4... Que això no vol dir que l'hagués quedat als núvols.
Sí, però deixa'm dir-te que al final, o sigui, l'Àlex també s'ha guanyat això, s'ho ha guanyat ell, no? De que al final ell té la responsabilitat de xutar els penals i les faltes, i en el cas de que ell decideixi mira, no la vull tirar jo, la tiro una altra, doncs ja està. Li dic que un company ja la tiri. Ja ho va dir Guillem. Qui diu aquest, I és així. qui diu l'Àlex, podríem parlar d'un altre, m'entens? Però en aquest cas hem de parlar d'ell perquè és ell. Okay, però me refereixo que com el partit ja estava controlat i estava solucionat, i diu, tira-la tu, home, que això, vull dir que no... Però si haguessin anat 3 o 4, segur que la tira ell. Ara, que potser la carta el vendria de corna. Però, clar... Jo crec que si, a menys que tinc alguna lesió, alguna cosa, i dic, hòstia, és que per xutar no me veig bé, per lo que sigui, jo crec que encara que anem 6-0, l'ha de llançar ell, i punto. Bueno, com ara així també que doni oportunitat als altres que té els de xutar. No, aquí hi ha una llista del que han llançat les faltes i els penals, i s'ha de respectar, i punto. Mira, aquesta setmana, jo per aquí no ho vaig veure, però vaig sentir els comentaris de la selecció espanyola. Aquell Merino, si hagués llançat el penal, hagués fet un hat-trick, però no, la llista de l'entrenador era que el llançava l'Oyarzabal i el va llançar l'Oyarzabal i ja està, i estava el partit 3-0. Bueno, doncs molt bé, és el que els ha de llançar i punto. Sí. Però que això era una pilota que és aquí, no en poden agafar cap de pilota. Sí, era quan estaves tu, ara sí que poden. No, home. Ara no decideixes tu, eh? No, ara no decideixes tu. Ara no decideixes, clar, ara... Jo sóc encarregat del material del primer equip. Bueno, però una pilota de l'infantil... Potser agafen una altra pilota. Una pilota de l'infantil... Tampoc, eh? No. I a sobre tu estaràs pendent. De tota forma, se l'emporten o no. És molt complicat, eh? Qualsevol partit que juguis és molt complicat guanyar, perquè l'altre dia vaig estar mirant i el Caldes aquí, que ens va costar un món, i perquè es van quedar en 10, té 0 punts, eh? I mira el que ens va costar, per això t'he dit que no és fàcil guanyar el partit, eh? Sí, no, a mi més, ara pensa que una cosa, que a medida que vagi transcorrent la Lliga, i tu estiguis a dalt, els equips que vinguin aquí cada cop es tancaran més. Sí. T'esperaran allà darrere i cada cosa costarà més. Fotran allà una paret allà que costarà dir, bueno, tu, per on hem d'entrar? De fet, mira, ara que deia en Tomàs lo d'Alcaldes, va quedar 3-4 contra el Cristinenc, eh? O sigui que també va estar a punt de rascar punts contra el Cristinenc, que ara mateix doncs està també... I contra nosaltres. Sí, per això que no han sumat, però que estan... I té 0 punts, per això dic que tots els partits costen molt de guanyar, sigui qui sigui. Mira, està últim, però mira el que ens va costar, perquè es van quedar en 10. La sorpresa, sobretot, aquesta temporada és el Breda, no? El Breda que té 0, també, o 1, no? El Breda, 1 punt, perquè va empatar contra l'Hostalric l'altre dia, però potser és la més sorpresa o hi ha algun altre equip que digueu... L'any passat va fer una primera volta impressionant, però mira aquest any. Quasi bé, van a tota la primera volta a dalt. I mira, aquesta setmana no, l'altre anem a Breda, nosaltres. Sí, a veure què passa, no?, amb aquest partit, perquè coincideix amb el Clàssic. O què? El Breda-Tordera coincideix amb el Clàssic. Sí, perquè el Breda juga diumenges. El Madrid-Barça. No sabem si al final s'ha pogut canviar de dia o d'hora. Però si el passen a dissabte, aquí és la fira del Conte. Tenim un problema. Però això no ho sé, sé que potser la fira del Conte no és esport. No, Joan, sé que estaven gestionant o parlant a veure si el canviaven o no. A mi m'és igual. Primer és el Tordera. Molt bé. Sí, no, això segur, però... Van jugar a les 6 de la tarda. Com que tampoc el veuré... Però sé que estaven intentant canviar d'hora o canviant de dia. Per això jo ho pregunto. Vins a la penya barcelonista de Tordera i podràs veure el partit tranquil·lament. No puc veure el Barça. On vas demà? No, vaig a sopar. O amb qui? Me la porta. No sé, qui trobaré per allà. Demà tens la trobada? A veure què li dius, eh? Demà tens la trobada? Demà vaig a sopar, nena. Sí? No sé amb qui soparé, però vaig a sopar. A Vilassar. Exacte. I ja tens la corbata preparada i l'americana? La corbata i l'americana a la camisa? No, portar el traje d'aquí. Portaràs el xandall abans del partit, del Tordera? L'escut del Tordera. Ben fet. És molt maca aquesta, eh? Que la porta conegui també el Club Futbol Tordera. Guapa, aquesta camisa. Ja el coneix, Sí. Ja està a Tordera. Ja ho sé. Bueno, va estar aquí com que es posi a l'última. Com el seu fill jugava amb el Mundial. Sí, hi ha una foto. Ui, parlem de molts anys, eh? Però que et vagi bé, que et vagi bé demà. A veure què li dius. Ja ens explicaràs. Volem fotos, eh? És ell que m'ha de venir saludant a mi.
En fi, va, dissabte a les 5 de la tarda, al Municipal d'Esports, aquest Tordera Gironès Sàbat, anireu a veure'l? Sí. Estareu allà? Està programat el dissabte de tarda ja. Molt bé. Fitxa en Tomàs, fitxa en Plàcides. Què En fitxa? Plàcides no té clar. Què aniràs a veure'l? El futbol. Home. Obligat. Clar, per això dic que fitxes ja. Suposo que ja ha arribat al sopar. Home, esperem que sí, no? És que aquí a darrere pots estar. Sí, has d'anar-hi, és l'estaf. Has d'arribar. Joan, el podràs Jo veure... el veuré per YouTube, On estaràs tu? però no perquè vagi a la Corunya, que la gent es quedi tranquil·la. No, que la gent Pensava que anava a Galícia, no, que la gent es Joan? quedi tranquil·la perquè no vaig a la Corunya, perquè la gent es posi Hosti, nerviosa. jo quan ho has dit pensava que anaves a la Corunya. Per No, això no. Vas a la Corunya? No, i m'hagués agradat anar-hi. Jo Tu no tinc sí? cap problema anar-hi. No. M'hagués agradat. Clar, bueno, Però no. Així és que va la càmera sola. Va a la segona càmera. Ves, no t'han quedat forts del hockey? A mi ningú m'ha quedat fora del està. lloc. A mi ningú m'ha quedat fora del lloc. No anem a... Bueno, incendis. però jo n'has fotut fora, però No m'ha millor, fotut fora, vaig marxar jo. millor que no hi vegis gaire per allà, Ja ho no? vaig explicar en el primer programa. Qui vulgui saber-ho, que ho torni a veure al primer programa. Que el recuperi. Que el recuperi, que molta gent l'ha vist. La qüestió... No, m'hagués agradat anar Però al camp de futbol hi a la aniràs? Corunya. No, a camp de futbol no. No, Ara soc fora. Soc fora. Aquesta setmana soc fora. Ah, és fora? Però per un compromís Sí. de fa un any que el tinc marcat a l'agenda. Per tant, és impossible poder-me'l canviar. Així és qui va a la Corunya? En Pol i en Lluc. Gran equip, l'equip titular de les retransmissions d'hoquei. Sí. Van pel matí, o sigui, agafen l'avió a les 6:30 del matí i tornen al vespre. O sigui que és un viatge exprés d'anada i Anada i tornada. tornada. No, Sí. no són hores. Bona planificació. No són hores. A les 6:30 del matí que no t'has de llevar. Buf. Pues des d'aquí, ja t'ho dic jo. Què marxarà? Sortim a les 3 de la matinada a Mare Tordera. meva. Què marxa la mateixa via dels jugadors? Sí, van junts. Va Vale. tot l'equip i en Pol i en Lluc. Igual que els veterans. Tu creus que el 8 de matí es pot jugar un partit? Aquí no t'has de llevar a les 5? Això no hauria de ser legal. Això hauria de ser una llei prohibida. Això els ganes de voler jugar a futbol. No, Sí, això perquè- hauria d'haver-hi una llei que prohibeix. Tu saps, si vas a jugar, jo què sé, a Mataró, t'has de llevar a les 5 del matí. Tu creus que és normal, Encara això? t'estàs rentant la cara que ja comences Ja- el ja has de partit. córrer? O sigui... Bueno, però jo el veig lògic, això. Bé, sapiguem que van en camps que estan molt carregats de partits. No, però mira, el Sanandero està molt bé, perquè ha de ser dissabte a la tarda, sí o sí. Sí, sí. Perquè, clar, aquí feien igual, no? Ja, Perquè els però veteranos- Aquesta lliga és diferent. Sí. Perquè els veteranos no els deixen jugar el diumenge. Han de jugar els dissabtes. Sí. Però això és una Diumenges- cosa nova d'aquest any, no? No sé. Perquè l'any passat sí que jugaven a dissabte i diumenge. Jo aquí a Torera, que fa que s'ha jugat de futbol, no he vist mai els veteranos, vull dir, les penyes jugant mai el diumenge. Sempre han jugat el dissabte, dissabte a la tarda. Sempre dissabte. Si Molt bé. han coincidit els dos en aquí, un comença un i l'altre comença l'altre. Però sempre han jugat el dissabte a la tarda. No sé per què, però jo sembla que aquestes normes no ve pas d'ara, ja fan allò. Molt bé. Joan, has deixat substitut per això al camp de futbol o no? Aquí fa de- Amb les teves funcions, què? Bueno, per començar, Qui posaria la per música? començar, les meves funcions són interines. És a dir, són funcions provisionals perquè ningú ha fet cap presentació, ni ningú ha anunciat, ni hi ha anunci oficial de que jo allà hi faci res. Està de però prova, està de prova. Ah, és veritat, encara té el període No, de estic en prova, pràctiques, Tu, estic en el pràctiques. Potser contracte no que el faran, passarà. el dia de la presentació et faran el contracte. Exacte, allà passaré nota. Pensa una cosa, A veure. i t'ho dic ara amb la mà al cor. Jo cada cop que xerra per allà l'altaveu, l'escolto. No és allò. I això molt depèn de jo. Si es quedarà o no es quedarà. Depèn de tu. Tindràs l'última paraula, Tinc l'última paraula. Joan? Val a dir que des d'aquesta setmana, llàstima que no hi seré, Què vas dir des d'aquest- què vas dir l'altre dia? les alineacions, me'n recordo. les alineacions, sempre es diuen les alineacions i aquestes coses, però val a dir-ho que des d'aquesta setmana, perquè el Club Futbol Tordera ho ha fet, és a dir, la inversió és del Club Futbol Tordera, ha arribat material nou, que era un material que juntament, i ho puc dir públicament, amb en David Roura i en Ricard Grau, s'està treballant per ordenar tot el que és el sistema de so i música del camp de futbol, que és també una de les assignatures pendents que tenia la instal·lació i que, bueno, doncs, mica en mica es va fent. I aquesta setmana, casualitats, perquè jo no pugui ser-hi, però hi haurà una novetat que crec que també ajudarà encara més, primera, a que a mi se m'entengui quan parli, i després
que la música ja sona bé. Falta, doncs, el tema del micròfon. Però vaja, que No podràs no estrenar... puc dir res més perquè... La nova joguina que ha arribat no la podràs No la estrenar. podré estrenar. Abans perquè- del pavelló t'escoltava el camp de futbol, ara del camp de futbol t'escoltarà el pavelló, no? És de tota Veurem quan, això, quan ens Plàcides tingui l'última paraula. Com no, com la de presentació. totes maneres que no s'acostumi a fer... Ara avui vinc, demà no vinc, no, per aquí no passo, eh? No, si hi ha compromís, no? Hi ha compromís. Primera falta aquest cap de setmana. Bueno, pues ja ara- només, Joan? Si avui vinc, la setmana que no vinc jo, al carrer Puigdemont. I l'Spiker ha de portar la camiseta del Tordera, també, no? L'Spiker ha de portar la camiseta del Tordera, no? Ja el disfressarem d'una manera o altra. Demanar-li a veure quina cançó li agrada a en Joan, no? També, per tenir més punts. Fora micròfon ja. No? Joan, que et posi alguna cançó que a tu t'agradi. I així sumar una miqueta més de punts o... l'himne del Tordera. No! Això no, que no li agrada. No m'agrada això. Però sona l'himne del Tordera, És molt maco, Sona. eh? No, És molt maco. no. El que va fer aquest himne no en tenia res. Home, es podria reversionar. Jo És deixo dolent. Algun dia, si la junta directiva vol fer alguna cosa... Endavant, sempre endavant, és dolent. Res. I mal cantat, mal gravat, no té ni lletra ni... No, Sí, no té té res. lletra. Home, lletra sí que té. Té lletra, però res. No, res. No, a mi Endavant, l'himne endavant i Endavant, sempre xorrada. endavant. Exacte. A mi l'himne m'agrada. A mi l'himne m'agrada. A mi també. El Tordera m'agrada. El de l'hoquei també. També m'agrada. Entrem en debat a veure els himnes si us agraden o no us agraden. Bueno, a veure, depèn no, perquè potser depèn de quin tema no es pot fer debat, però dels himnes jo crec que sí. Val a dir que del Club Patí Tordera i el del Mirador de Futbol, els dos a mi m'agraden. I a més tenen himne, per tant ja és una personalitat clara d'un club. Que es podria reversionar? Bueno, Jo fos president el canvio, eh? per què no? És que fa molts anys que és aquest himne. És aquest himne, clar. Fa molts per anys, reversionar, bueno, però la cantarella i la lletra i això ha de ser la mateixa. Ai, potser s'ho pensa ara en Ricard, no? No sé. S'ho pensa a veure si Jo, es si pot fos fer president, automàticament aquest himne no es cantaria més al camp de futbol. una nova versió. S'ha de fer, aquest himne s'ha de mantenir. Però amb Aquest, una nova que versió, actualment potser m'agrada. donar-li un... No, però t'he dit que amb una nova reversió... caire nou. I aquell, tot el camp és un clam, aquell sí que és molt maco. Quin? Tot el camp és un clam, aquell sí que és maco. Home, Aquest sí. aquell té un sentit, que aquest d'aquí no té cap sentit. Bueno, i ara s'ha Endavant, reversionat sempre pel endavant. 25è aniversari, I hi s'ha ha una reversionat, cançó. però es manté la mateixa música, tarannà, s'ha canviat la veu... Hi ha una cançó nova. S'ha Sí. gravat... S'ha de- El Madrid l'ha canviat, l'himne. Vai, quin himne també del Madrid. I tu voldràs cantar el nou himne, Plàcides? El que es faci nou? Jo, com vaig jugant del Barça, sempre el canto, l'himne. Aquest d'aquí Torrera no el puc cantar perquè no... No, si es fa un de nou, el No, podries perquè no ho cantar saps, Clar tu. que sí. És que no té cap sentit, aquest himne. No sé què fa, és que no... Jo em pito, ara perquè no ve gaire per al camp de futbol. Però abans és que sempre hi ha camp de futbol i De deia... quin pitu parles? De En Pito l'Alzina? Alsina. En Pito Alsina. Ah. Sempre posava aquesta himne, dic, hòstia, Pito, posa los moleros o posa qui vulguis, però treu això, que allò, Mira, és que, t'ho juro, el tinc entrevessat, ho sento. I ha sigut arribant Joan i un altre cop te'l posa. No ho posa pas. Sí, abans de començar el partit. Ell? Sí. Bueno, ell que el posi, esclar. És normal que el posi, no tothom ha de pensar igual que jo. És que me'n no recordo- poso al final del partit. El dia que es va Al final inaugurar... del partit també es podria posar al final del Me'n partit. recordo que el dia que es va inaugurar, la persona que l'havia fet va vindre al partit. Clar, sí. És que no és la lletra, és la música, no... Tot Però és a dir, plegat, que no es ens pot agrada. versionar la música. La música es pot versionar, allò però ha de seguir el tarannà. és una xamfaina. Però és el que parlem, a mi sí que m'agrada. Sí, per això, d'opinions. Exacte. Què dius tu? A mi sí que m'agrada. Hi ha equipacions que agraden, que no agraden, Ja està. No, home, sí, himnes no. que agraden, que no agraden... Si a tothom li agradés el peix, els carnissers ja podrien A plegar, tu no? t'agrada el fet, a mi m'agrada sopa de cabra, què? Pues ja està. Veus? Pues jo Ja està. no m'agrada i punto. Molt bé. Va, tanquem el bloc del futbol, Tanquem perquè si no ens faran fora, del camp de futbol amb tots els temes avui No, que avui si hem fan tret. fora és culpa d'en Joan, que al principi s'ha Sí. passat una mica. En Joan ja serà el primer que... No, ja l'espavilareu. Ja no l'aclareu. I ella ens ha donat una pregunta a l'aire. Tu que estàs allà ens has de defensar quan hi hagi Potser hauràs problemes. d'anar de pallasso, Ja us espavilareu. Potser hauràs d'anar de No, és pallasso. que jo ho he de... és que de Aquella veritat- tertúlia tu hauràs d'anar de pallasso. La pregunta quina ha estat la que he fet? O aniran a per tu, Tu mateix. Torno... Tu has dit, hi haurà pallassos allà, No, jo he dit... i els pallassos que són d'allà, si són d'allà, què la meva pot ser? pregunta la torno a dir la mateixa que he dit fa uns minuts d'ençà que hem començat la tertúlia. La meva pregunta ha estat: hi ha molts pallassos al Club Futbol Tordera? Així està la pregunta. Si volen, tiren enrere la barra... També em podia sentir I ara- ofès jo.
Perquè també em podia haver sentit ofès jo. Però jo en cap moment... Però jo no he dit Perquè que si n'hi que hagi allà... Però a mi tant se me'n fot, perquè com pallasso ho faig sempre, vull dir, m'és igual a mi. Que pot ser que no n'hi hagin de pallassos. Ara, el que et diré serà una cosa, Jo al túnel no surto. Ho vas escoltar, no? Que et volien fitxar? Sí, no, però no surto. Per què? Perquè, home, clar, però me refereixo que jo vaig parlar amb el tècnic, Com a director d'orquestra. amb el policia, Sí. i dic, amic, no, dic, com esteu de personal? Diu, estem bé, doncs ja està. Però faltes tu, Amb en David, Sí, sí, però faltes tu perquè l'any passat et vas animar, No volies entrar i després no volies sortir. Perquè vosaltres m'estiràveu cap a dintre. No, Però mentida, me perquè nosaltres refereixo- quan vam sortir tu ja havies tornat a entrar i No, estaven ells els se ballarins. van embolicar en plàstic. Sí. Ells com vingui aquí al seu aquest ho explicarà tot. Però, de moment, van bé de personal. Sí, vindrà en David, vindrà en Jimmy i vindrà en Cristian. El En trio de l'any en Jimmy passat. també, en Jimmy ha de venir per allà amb la motosserra. Sí, no, però vindran aquí a la ràdio, Jo estic Ja, parlant bueno, de que ja, no. vindran la setmana que ve, Bueno, o la sigui setmana que... passada també van venir tots tres, no? Els tricicles són aquests. No, home, no, aquesta setmana ha vingut en Dani, l'Irra i en David. I Que qui ja ho vindrà? sé. I qui falta? Qui vindrà? Quan? En Jimmy, Aquesta setmana qui vindrà? En Jimmy? Qui més? En Jimmy, en Cristian i en David. que ja van venir l'any passat. L'any passat. En David una altra vegada? Ja és de la Sí. casa aquell. Aquests són el tricicle. L'hem fitxat, Ja, ara que està lesionat, l'hem fitxat. Aquests tres són els que porten el Hollywood aquest. Guai. Pues a veure què ens diuen, No, aquell en Jimmy és un bon element, Molt bé. Sí? És un bon Però ara no element. està a la Junta, no? Sí, és un... Disfruta com un camell per Però no allà està a la dintre. Junta ara, no? No. Disfruta com un camell, com una criatura petita disfruta. Ja li preguntaré, Ara, en dimarts. Christian no el veuràs pas per allà dintre, això segur. Per què? No li agrada? En Christian tindrà feina per allà fora. S'encarregarà d'altres Home, temes. també fan una mica de xiringuito. em De sembla. barri. Sí, això, home, no? no? falta, Sí. home, clar, hi haurà una bona festa, una bona Ells festa. s'han encarregada el xiringuito. Va, bona vinga, anem encara ja... Qui volies repassar, tu? No, Digues. No, ja ha repassat Però tot què el vol dir que vull repassar? Per què cada vegada que haig de venir el dijous haig de repassar No, algú? home, però tu m'has dit, ja me sé Clar, és qui... que al final haurem de donar la raó a depèn de quins diuen que tinc a repassar el personal, aquí només jo em penso i parlo de les perquè coses a mi moltes dolentes. vegades em diuen, avui qui repassarà? Ha repassat a la Junta del Això, Futbol. això ningú ho diu. Tu, Què que has ha vingut, dit? Qui Jo que has repassarem vingut aquí avui? diu, avui ja sé qui tinc que repassar. Això és mentida. Jo no he dit res, jo. El tio aquí... No, és que al final pensaran que ho diem de veritat. Això no, això no ho dic. Què? La setmana passada no volia parlar de ningú, perquè era el seu aniversari, i aquesta setmana... És el seu aniversari? M'està llançant les cendres. No, Sí, no. És el seu- t'està passant... És el seu aniversari? No, No, que jo sàpiga no. Oh. No ho sé, potser... jo soc del maig. I més, Cada dia un raig. pensa una cosa, el Sant Just compleix durant 8 dies, o sigui que encara estic dintre del cumple. Sí? Home, esclar, si duren 8 dies... Tu manes, avui Encara- també? No, però Avui- no, que va dir. Avui manes. Va, Joan, anem a per hoquei patins. Sí, val a dir que tampoc tinc massa prèvia, vull dir que haurem d'esperar a veure què diu en Climent demà per a veure com hi ha aquesta posada en escena d'aquest club Petit Tordera que té les expectatives altes i que esperem que he dit abans, que els números surtin ràpid i que aquest cap de setmana la pista de la companyia de Maria sempre és molt complicada, és una pista que el Tordera és com juntament amb Dominicos, no se'ns acaba mai de... Se'ns dona bé però no se'ns dona bé. Els equips de la Corunya sempre ens tenen unes ganes especials i és la primera jornada, per tant crec que el Tordera en aquesta sortida, i no vull posar massa pressió del que ja pobres nois tenen, però és de compliment obligatori sumar els 3 punts per assegurar aquest coixí important de cara al tram final complicat o al tram complicat que vingui de Tourmalet o en Només en baixa definitiva. un, no? Sí, però per això mateix hem de fer-ho bé. Baixant Jo crec que no val el discurs d'en Plàcides, per exemple, aquest de que en baixa un o de que no saben patinar o de que no, això... No, jo dic Això... baixant un... Sí, però és igual. Ho té Pues que quasi no bé sigui el tot- Tordera qui ho tenen tot precisament fet. acabi baixant a final de Ah, si temporada. baixessin 4 ja en parlaríem. S'ha de fer la feina, i crec que aquest cap de setmana és de sí o sí que el 3-3 s'arrenqui de la millor manera. No puc, com deia, no puc fer prèvia perquè no tinc informació al respecte de com està l'equip ni com arriba, si hi ha baixes o no hi ha baixes, això ho demano Climent que ens ho expliquin, i ja està, i suposo que amb Babió també tindran, que el Club Petit Tordera sempre n'ha tingut, això és veritat, tenen roba
de carrer i van també trajats, tots van amb el xandall corresponent i suposo que ja van anar-hi a la Lliga Catalana, per tant quan van agafar un avió, això és veritat que la presència que tenen a l'aeroport quan es va amb avió, doncs la presència a l'aeroport es nota que hosti, un equip d'esport, del Tordera, d'hoquei, està bé. I tothom et pregunta, no? Tothom pregunta, o la gent es fixa, no? Hosti, un equip, de qui són? Sí, fins i tot ens us demana un autògraf. Sí. No, però això és veritat, que ens hem trobat que la gent et pregunta i dius, mira, que som de Tordera, anem a jugar a hoquei a Galícia, i et diuen, ostres, sí, sé, no, del Tordera, o sigui que la gent coneix. Però pensa una cosa, el Tordera de futbol també tenia equipació que anava a jugar fora. També la tenien. Però el Tordera de futbol no va amb avió, no va a l'aeroport. Tu vas a l'aeroport i et trobes amb gent internacional, amb gent de tot arreu. Només se fixa si veuen el Barça. No pensis. Inclús quan tu vas a l'aeroport i veus, tu vas amb el Tordera perquè tots van igual, però si veus un equip femení o veus un altre equip d'un altre, tots van amb xandall, te fixes, hosti, de què són? D'handbol, de vòlei, de... Sempre que hem anat a Galícia o a algun desplaçament en avió, hem coincidit amb un altre equip. Perquè justament tots els equips catalans que viatgen cap a Galícia o que juguen a Galícia han d'agafar sí o sí el vol de primera hora del matí perquè no hi ha més. I puc explicar una anècdota, ens vam trobar l'any passat, va ser en Gerard Camps, el jugador de Tordera, en Gerard Camps ens el vam trobar també. El que passa que les circumstàncies van ser diferents, perquè anàvem amb el CEP i el Club Petit Tordera anava amb un altre sistema de transport, però en el cas és que vam trobar en Gerard Camps i vull dir que et trobes equips d'hoquei o equips de... el cap de setmana, clar, tot es va centrat en el cap de setmana. Però bé, el Tordera, doncs, aquest cap de setmana, i és un molt bon planificat, puja i baixa, t'estalvies diners perquè la tercera jornada ja has d'anar-hi, per tant no fas nit, en aquest cas, per tant, doncs, això. Que evidentment és un viatge cansat perquè te't lleves molt d'hora i tal, però al final l'hora, vulguis o no, a les 5 i 2:45 hauràs de ser al pavelló. Més cansat és el que s'aixequen a les 6 del matí per a treballar. Sí, això segur. Per tant, bé, amb expectatives, amb ganes també de veure'ls, que els veurem per Ràdio Tordera i a veure... Resumint-ho quantes. Comencen bé. Comencen bé. Vale, Val a dir-ho que les coses comencen bé. Arriben bé, si més no, pel que hem vist de pretemporada, sí, de no? La Lliga Catalana... Bé. Jo crec que el nivell ha de ser aquest. Al contrari, en principi el company Marià no ha tingut ni molt menys el rodatge que té el Club Petit Tordera en pretemporada. Bueno, per tant... això vaig saber, no... No, però el que passa que els equips d'allà a Galícia són... Per això que el Tordera ha jugat contra Girona, ha jugat contra Manlleu, contra Palafrugell, ha jugat amb equips que són candidats a aquesta temporada a aspirar a lluitar per pujar. Bé, i aquells podien jugar contra el Dominic o contra el Liceo o contra el Jolaceta, contra gent d'allà, contra el Lubians. No? Sí. L'Ordes? El Rochapea, no? No, el Rochapea és de Pamplona. Pamplona, no, tot queda allà. Bueno, també està per allà. Tot queda allà. Sí. Home, està bé, sobretot aquests 2 primers desplaçaments a Galícia, que siguin a la primera i a la tercera jornada, perquè al principi de temporada els equips gallecs doncs encara no s'estan jugant res. Si és la primera o la tercera es podien quedar allà fins que jugui la tercera jornada, no? Sabem que es van voler juntar, o sigui, les dues jornades es van voler juntar en un cap de setmana, o sigui, com el que vam fer també fa un parell d'anys, que vam jugar dissabte i després diumenge, però sé que per qüestions de la federació no es va aprovar aquest canvi i llavors d'aquí 2 setmanes, a la tercera jornada, també es fa un puja i baixa. O sigui que s'ha avançat l'hora perquè el Tordera no es quedi allà. Bueno, i només quedarà el Jolaceta aquell prou, no? Llavors ja Bilbao. Quedarà el desplaçament a Bilbao. Bon desplaçament. És molt bon desplaçament aquest. Tens records, Tinc records. Millor ara que el gener o febrer. Millor, s'ha d'anar allà, millor ara. El dia del Bilbao, que encara queden jornades, ja explicaré al Jolaceta l'aventura que vàrem tenir amb un desplaçament en allà. Que va ser molt maco, per cert. Moltes anècdotes, Són èpoques històriques del Club Petit Tordera i ja ho explicaré en el seu moment, ja ho explicarem. Però ens ho vam passar molt bé i... Ho apuntem, ho apuntem perquè... Sí, una aventura del que en aquell moment també el club movia més enllà d'una lliga i uns resultats. Perquè van anar aficionats. Van anar aficionats, ja ho explicarem. En bicicleta van anar? No, home, no. En bicicleta no, però gairebé. En cotxe, no? Gairebé, vam anar, sí. Jo també sé una anècdota bona. Jo no. Tu sempre agafes avions, Jo sempre agafo avions.
Jo també sé una neta bona de 40 anys enrere. També ja l'explicarem. Doncs aquell dia, no? No sé, Podem... aquesta no sé si es pot explicar. Per què? Con la Z. Home, sí, l'haurem d'explicar, no? Ja ho veurem. Ja ho veurem, ja ho veurem. Va, doncs vinga, estem contents pel futbol, estem contents perquè comença també la Lliga d'Hoquei Patins, un partit que és a les 6 de la tarda i que també es podrà seguir a través de Ràdio Tordera, a través del segon canal, perquè coincideix amb el futbol, llavors... I ara el primer canal el se'n porta sempre el futbol? No, ho anem fent depenent de cada cap de setmana, perquè també, per exemple, tenim a les noies, llavors... Les noies, aquest bàsquet van bé, aquestes, no? Sí, també contents per les noies, per això sí, volia molt bé, acabar amb aquest parlem-ne. apunt del CEP, que van guanyar també l'altre dia D'un punt. l'últim segon, de dos. De dos van Sí, guanyar, sí, que però també... aquelles van tindre un últim tir que podien haver empatat, sí. El mateix, és que va ser la mateixa història que l'últim partit que havíem... El CC aquell va estar a punt de... Bueno, va tenir l'últim llançament. Sí, ens estan acostumant, I aquesta setmana l'Espanyol. I aquesta setmana l'Espanyol, una vinculació que ha sigut l'Espanyol amb l'Hospitalet, que m'he informat d'això, perquè l'escut, clar, es diu Espanyol, però l'escut és diferent. No, bueno, és igual, que no porta la corona. No, però el que surt a la federació encara surt el de l'Hospitalet. Llavors vaig llegir al respecte i es veu que hi ha hagut una vinculació, igual que vam tenir nosaltres la vinculació amb l'Uni o amb el Blanes, s'han juntat. L'escut és igual que el que té l'Espanyol de hoquei. Sí, és el mateix. És el mateix escut, però hi ha aquesta vinculació, l'Hospitalet i l'Espanyol. Així que veurem també... A mi no em va agradar el Tordera, a les noies. Vaig veure molt desencertades. No vam estar encertats. Fan pocs punts, Fan pocs punts. Es va fallar molt. Aquest dia va ser... Jo crec que van guanyar el partit, no sé, per la veterania, perquè va ser un partit molt igualat, moltes vegades... Sou siguienteres no hi ha gaire bon humor per allà dintre, no? A on? Al bàsquet? En l'equip de les noies? No, altres En històries. general, doncs, tots els equips tenen les seves complicacions, no?, i els seus... Però no només parlàvem malament del hoquei. Ara també parlem malament del FEP. No, jo és dic que no hi ha... és comentar l'actualitat. Sembla perquè m'han contat que no hi ha gaire per allà. Comentem l'actualitat. Hem de parlar de lo bo i de lo dolent també, no? Home, el que sí que, per exemple, puc dir que el masculí ja ho sé, que al final no estic rajant ni molt menys el masculí. Que vols dejar, pobre nois? Però, clar, exacte. Fa el que Gràcies, poden. ho ha dit. Jo crec que un parell de reforços, no sé d'on... Encara gràcies que no sé la com coordinació aguanten. esportiva aquí... I on te'ls vas a buscar? Suposo Ja, que però, deuen clar. estar buscant. Suposo que deuen estar buscant. Imagino que Ficar deuen de estar 60 buscant. punts cada partit. Sí. De fet, és que s'han hagut de quedar amb el sub-20. Clar. Ja, O sigui, pots dir són que- jugadors del sub-20 del Tordera. No, a mi se'm va explicar que s'aguantava la categoria perquè al final també és més fàcil poder, si has de perdre aquesta categoria en què estàs, no comences de nou de l'última categoria, per tant ja mantens des un estatus, no, diguem, però clar, això es Hòstia, farà però molt si llarg, cada estarà pallissa. Estarà molt llarg, Però mantenen la categoria perquè al juny, quan estava amb Marc Alonso, ja havien confirmat que Sí, mantenien clar, la categoria. clar. Bueno, Llavors, a més, un cop a més. marxa amb Marc Alonso, que era qui estava gestionant aquell equip, clar, l'equip es va quedar sense... sortides no massa clares, però bueno. dels coordinadors, sí. clar. És que al final hi ha Respecte hagut- al CEP femení, doncs, bueno, també és veritat que un diumenge a quina hora, 7:45 van jugar, vull dir, un horari intempestiu, de veritat. O sigui, jugar en una categoria així un diumenge a última hora, anar a Barcelona també amb tot el... A no sé. Barcelona està aquí al costat. Sí, però acabes el partit, l'endemà a treballar, bueno... L'horari no és habitual. No, però que estic amb en Tomàs que potser no va ser la millor versió. A mi no m'ha agradat. No, A veure a casa. Sort que l'important és que al final van guanyar, però el joc no va ser gaire bo, no. A mi no m'ha agradat almenys. A veure a casa, i com serà després del futbol, imaginem, Plàcides, no?, que tots els jugadors del... I va molt bé. Ja tens les obres d'anar al futbol o al bàsquet. del Club Futbol Tordera s'aniran cap allà. Perquè ells tampoc caben, ja es dutxaran i córrer cap allà. 7:45, Un Sí, quart de vuit, aquest partit. mira, ja està programat això. Acabat el partit, dutxa i cap allà. Ja és l'hora que començaran les mosses a jugar a bàsquet. Sí, 7:45, no? Sí, 7:45. Estupendo. El partit que va a les 7:10 o així, A les 7 tens temps de sobres. ja s'espavilaran. A vegades estan emparellats tocant els collons un quart d'hora o 20 hores per allà i dutxa, que cop ja en faran a via. I tu te carregaran per anar cap al pavelló o no? No, jo no hi aniré pas. Tu no aniràs, eh? Jo cap a casa.
De fet, Jo ja ho miré per l'ITV i ja està. Això també era un tema que parlàvem la temporada passada, que seria ideal, no?, que tots els partits, doncs, primer es pogués veure un, després un altre, que no coincideixin, i aquest any està passant així amb el futbol i després amb el bàsquet. I el hockey Aquí a casa, I el hockey l'anirem veient per l'ITV. Quan tots coincideixen, bueno... Sí, i el hockey a les 6, doncs, començarà aquesta Però el hockey retransmissió. normalment jugarà els diumenges, no? Aquí a casa, sí. Diumenge al A migdia. 2:45, no? Sí. 2:45. Sí. Va, Ara, doncs, com que no tinc anar al camp de futbol, els puc veure tots. i podràs anar també, No, no? On? casa. El pavelló... El sí que parroquial. ho veurà. Parroquial. No, Quan agafar el vermut i anem tu i jo. per ITV. No, anem el diumenge, anem amb el vermutet aquí al Terrassà, o on sigui de qualsevol el lloc de pavelló- Tordera, és igual. I que el Terrassà com digui aquí baix. El pavelló pot ser el O al pavelló, anem a fer el vermut al pavelló I aneu els dos. i enseiem tu i jo allà, no? O què? Anda. No, jo muntaré un diumenge així. Mira, amb Tomàs també pot venir amb mi. No, vosaltres Nosaltres no, perquè vosaltres sou molt crítics. No, som crítics, som de l'afició. Serem companyia d'una Jo Som, som tribuneros. Jo me posaré Som amb la, tribuneros. amb la gent de sempre me posaré jo. Sí? Quina és la gent de sempre per tu? En Cuenca i tots aquests Aquests. No, home, anirem allà també nosaltres, que ens volen. A veure si hi van, aquesta temporada Sí, també. saps on anirem? Saps en qui ens posarem? No. Amb el president de la penya, Lluís Agell, que també va veure sempre els partits. De fet, l'últim partit ja vaig veure amb ell. Sí. Bueno, però Anem allà amb en Lluís, allà, i la Maite... perquè ell li agafa a casa. Però és que jo casa... Li agafa a casa. Però és que jo a casa foto uns vermuts d'anar allà tranquil·lament. I ja ens convidaràs, Perdona, però no et dic que sigui cada setmana, vull dir, una setmana puntual. No, hauria de ser cada 15 dies, jo que cada 15 dies. Olives, patates i fuet. Els jugadors, tot i que en Quim Olgàs era qui més l'apartava perquè hi anessis, però els jugadors aniran qui... Ja no hi ha bugues. Ja no hi Va, ha últims segons. Ens acomiadem, Sí, va, hem de vinga. tancar, ho hem de deixar aquí ja. Que se'ns fa tard. Tanca. Va, vinga, doncs adeu, no? Adéu, que vagi, I la setmana que ve. que vagi bé, Tomàs. I 3 victòries, esperem. Esperem, bon cap de setmana. Portem 2 caps de setmana molt bons. No hi ha 2 sense 3, doncs vinga. Apa, el tercer. Plàcides, gràcies, que vagi Ens bé veiem, maca. el cap de Adéu. setmana. Fins la setmana que ve, Joan. Que vagi bé, Tordera i força. Adéu. Adéu. Pues sí, tu...